Bé, Retalls de Barcelona és una petita selecció d'articles sobre història de Barcelona, però sobre peculiaritats de la història de Barcelona, coses que normalment no han estat tractades quan es parla de la història de Barcelona. Jo remeno molt material d'hemeroteca per una de les coses en què estic especialitzat, que és el món de l'espectacle, de l'oci popular, en el segle XIX i principis del segle XX. I a mesura que vaig buscant coses sobre això, em trobo amb una sèrie de material inèdit, en moltes ocasions, i aleshores aprofito per escriure articles sobre aquestes peculiaritats. Vaig començar als anys 80 fent literatura de ficció. Vaig publicar un parell de llibres, el que passa que per raons que no venen al cas vaig decidir deixar la literatura i dedicar-me a la meva feina professional com a professor. I he estat molts anys sense dedicar-me a l'escriptura. Fins que fa cosa de 5-6 anys la vaig recuperar, però ja no per fer literatura de ficció, sinó per dedicar-me a la història de Barcelona. El per què? Per una sèrie de casualitats. Jo vaig trobar-me amb un material molt interessant per investigar i això em va portar a endinsar-me en aquest món de l'assaig sobre la història de Barcelona. La raó principal és la purament física. Em sembla molt atractiu que s'ofereixi al lector alguna mena de suport físic, perquè normalment quan adquireixes un e-book no tens res, tens un arxiu que el tens emmagatzemat a l'ordinador, a una tauleta o en el mòbil, però perds el contacte amb el llibre físic. I em sembla realment una idea molt atractiva. Tens la possibilitat de tenir la teva col·lecció de targetes e-book amb tota la informació que podries trobar en una portada, en una contraportada o a les solapes d'un llibre convencional.